En el següent videotutorial anem a explicar com instal·lar mBlock en lliures versió 15 i anem a fer una pràctica molt senzilla per a iniciar-nos en la programació d'Arduino en aquest entorn gràfic. Aquest entorn gràfic és molt similar a Scratch. Si anem a la pàgina d'mBlock, que és mBlock.cc, podem anar a la zona de descàrregues, Download, i així tenim que mBlock té versió per a Windows, per a Mac i per a ordinadors de 64, bueno, versions de Linux de 64 bits. Li donem a descarregar la versió de Linux i ens apareix, anem al GitHub de mBlock i així tenim l'última versió de mBlock, la 4, per a Linux. És molt senzill d'instal·lar, l'únic que hem de fer és descarregar el fitxer mBlock que trobem i l'hem de descomprimir. Descarreguem el fitxer i ens esperem que acabi la baixada. Podem comprovar que queden ja només 9 segons. És un total de 242 MB el que està descarregant-se. I ahí tindríem el fitxer comprimit. Podem obrir-lo. I tenim així una carpeta mBlock que, conforme diuen les instruccions, l'haurem de copiar. Lo normal seria copiar-la en la carpeta d'inici, però quan la tinc plena de coses, anem a obrir la carpeta de baixades, que la tinc un poquet més neta. Descomprimim la carpeta i en total seran 657 MB el que té aquesta carpeta per a que funcioni el programa. Podem tancar el descompressor i així tenim la carpeta. L'únic que diuen és que hem d'executar el fitxer mBlock. Entrem dins, el busquem, així el tindríem. Podem comprovar que té en el botó de la dreta del ratolí que té permisos per a executar-se, sí que està. Doncs fem doble clic i s'obri. Scratch té un gat com a personatge i aquest té un os panda. En la part de llenguatge podríem canviar la llengua, però encara no hi ha versió en català, així que no hi ha cap problema, l'utilitzem en castellà. Com veieu, és el mateix entorn que Scratch 2.0, l'únic que té aquí un apartat de robots i ahí hi hauria una sèrie de blocs específics. Este seria per a l'MBot, que és un tipus de robot. Nosaltres el que haurem de fer és seleccionar quina placa estem gastant. Estem utilitzant Arduino 1, o anem a utilitzar Arduino 1, i així ens apareixen una sèrie de programes, de blocs que podem utilitzar per a Arduino. Es diu que està desconnectat, ahí veieu el punter roig. El primer que anem a fer serà enviar-li un programa a la targeta Arduino per a que es pugui connectar a mBlock. Li donem al menú connectar, port sèrie, així està connectada la targeta Arduino, i ha canviat, ja està connectada. Farem la programació igual que si estiguem programant en Scratch 2.0. La idea és una pràctica senzilla. Tenim la targeta Arduino connectada a un LED en el port 13. L'esquema el podem trobar així. Una primera pràctica, un LED intermitent, seria un hola món. Muntaríem aquest esquema, és el que tinc muntat. Aquí està muntat en el pin 12, jo l'he muntat en el 13 perquè comprovem que el LED de la placa també va fent intermitències.
¿Vale? La programación en Scratch for Arduino sería esta. Pues anem a fer una programació similar. Que s'encenga el LED, que espera un segon i que s'encenga el... que s'apague el LED i així per sempre, que vaya repetint-se. Ens anirem a esdeveniments, que al pressionar la bandera verda, en control, que repetisca sempre, i podem deixar-nos ja preparat un parell de blocs d'un segon. En el bloc de robots, el que volem és que fixe l'eixida digital pin retxe, val? El retxe amb valor alt, que li assigne 5 volts, que espere un segon i que canvie l'estat de l'eixida digital retxe, el retxe el fiquem en el teclat, a un valor baix, que torna a esperar un segon, i aquest seria el programa per a que parpadejara. Li donem a la bandera verda i anem a comprovar que s'està executant en la targeta Arduino. Hem pogut comprovar com no funcionava, perquè se m'ha oblidat dir-vos un pas, val? Per a poder connectar-se amb el bloc en la targeta Arduino, en connectar, a més de triar el port sèrie corresponent on està la targeta connectada, hem d'actualitzar el firmware. Amb el bloc li ha d'enviar un programa que serveix per a comunicar-se amb ell. Fem clic en actualitzar el firmware i ara està enviant línies de codi a la targeta Arduino. Aquestes línies permetran que Arduino, bueno, que el bloc li vagi enviant senyals i Arduino les entenga. Ja està finalitzada la pujada, podem tancar i ara sí que anem a provar si realment funciona. Fem clic en la bandera verda i anem a veure com va la targeta Arduino. Ahí podem comprovar com sí que està parpadejant un segon, para un segon, vale? Sí que està fent el programa que li hem enviat. Val? Podem parar el programa i una altra cosa que es pot fer és aprofitar que tenim un entorn gràfic, una pantalla per animar l'os o qualsevol objecte que posem ací, qualsevol imatge, qualsevol dibuix, i com si estiguérem utilitzant Scratch, anem a dir-li que l'os, cada volta que s'encenga el LED, camine 10 passos cap avant. Val? Bueno, podem canviar-lo a 25, per exemple, per a veure que avança bé. I abans de que se la pegui contra la paret, o quan se la pegui contra la paret, no avançaria més, podem posar el bloc de que rebote quan toqui una vora. Val? Quan toqui el límit de la pantalla gràfica, rebotarà. A més, podem dir-li al personatge, si ens anem a l'objecte, a la I, fent clic, podem dir-li que quan rebote, en lloc de girar, canvia de sentit, mire cap a l'altre costat, val? Quedarà una animació més interessant. Si fem clic en la bandera verda, val? Avança 25, vale? Podem canviar-lo i posar 50 perquè vagi un poquet més ràpid i arribarà al borde i rebotarà. Ja està girant. Val, anem a comprovar si la targeta al mateix temps està fent alguna cosa. Ahí podem comprovar com el LED parpadeja. Val, els blocs del LED no els hem canviat.